exercici d'optimització, l'exercici 6 de l'examen de selectivitat setembre 2022, sèrie 3. Aquest exercici ens dona un dibuix, ens marquen els eixos de coordenades. Aquest és un dibuix que representa dues parets que estan perpendicularment sobre els eixos X i Y. I ens diu que volen posar un altaveu en el punt A, que ha d'anar connectat amb un equip de so, el qual el cable ha d'anar des d'un punt A, que el defineixen com 2, 0, 2, per un punt C, que està definit com 0, 0, H, on H és un número, és l'alçada de la paret on va aquest cable, fins a un punt B, que es troba en el punt 0, 2, 1. El primer que ens demana l'apartat A és: comproveu que la longitud del cable en funció de l'alçada on es posi el punt C, es pot escriure d'aquesta manera. Pot semblar un exercici una mica complicat i al principi llegir-lo potser ens alia una mica el dibuix, tot el que veiem, però anem a fer-lo pas per pas i veurem que no és massa complicat. Ens demanen la longitud. Llavors nosaltres sabem que la longitud serà aquest primer trosset d'aquí més aquest segon tros d'aquí. És a dir, un tros de longitud del cable serà d'A fins a C i l'altra longitud del cable de B fins a C, o de C fins a B, és la mateixa longitud. Per tant, com que ens estan donant punts de coordenades, aquí hem d'utilitzar una mica de geometria a l'espai. Per què? Perquè si el que ens volem és donar la longitud d'aquest cable i aquests punts els donen com a punts de coordenades a l'espai, la distància des del punt A fins al punt C serà precisament la longitud del cable del punt A al punt C. Per tant, si aquesta longitud d'A fins a B és una longitud d'un cable que passa per al C, la longitud la podem escriure com longitud d'A a C més la longitud de C a B, o de B a C. I la longitud és el mateix que la distància entre A i C. Per tant, és la distància entre dos punts. Així doncs, la longitud del cable en funció de l'alçada és el mateix que escriure, posarem primer dos punts, és el mateix que escriure, la distància del punt A al punt C més la distància del punt C al punt B o del punt B al punt C. Sí? Com calculem aquesta distància, la distància entre dos punts? Com ho calculem? Com es calcula la distància entre dos punts? Arrel quadrada de, si anem d'A a C, tindrem, o de C a és igual, 1 menys l'altre, A1 menys C1, tindrem A1 menys C1, és a dir, 2 menys 0 al quadrat, més 0 menys 0 al quadrat, per tant res, més 2 menys h al quadrat. Aquí tenim la distància AC, més la distància BC és l'arrel quadrada del mateix, no? Tindrem, doncs, 0 menys 0 al quadrat, més 2 menys 0 al quadrat, més 1 menys h al quadrat. Anem a desenvolupar aquestes dues arrels. Tenim 2 al quadrat, que és 4. Aquí tenim 4, 0, res, i aquí tenim una identitat notable. El quadrat del primer, és a dir, 4, més el doble del primer pels menys, perdoneu, el doble del primer pel segon, per tant menys 4h, més el quadrat del segon. I això que ens dona? Arrel quadrada de h al quadrat, menys 4h, més 8. Per altra banda, si anem a fer aquesta calculem també tot el que es troba dintre d'aquesta arrel, tenim això és 0, i tenim 2 al quadrat que torna a ser 4, i aquí tenim el quadrat del primer, menys el doble del primer per al segon, més el quadrat del segon. Per tant, aquí de nou tenim l'arrel quadrada de h al quadrat, menys 2h, 4 més 1, més 5. I fixem-nos que just és l'equació de la longitud en funció d'h que ens demanaven que comprovéssim. Bé, anem ara per l'apartat B. Ens demana, l'apartat B ens diu què ha de valdre aquesta H del punt C, on posar una part dels cables, si volem que la longitud d'H sigui mínima. Recordem,
quan ens demanen longituds màximes, mínimes, preu, benefici, el que sigui, alguna cosa màxima o mínima, estem fent un exercici d'optimització. Per què? Recordem que un màxim o un mínim, les característiques que tenen els màxims i els mínims són que la seva derivada és igual a 0, és a dir, el pendent és igual a 0, és horitzontal. Per tant, ens centrem en aquesta informació, en aquesta característica dels màxims i els mínims per poder fer els exercicis d'optimització. Així doncs, com que ens està demanant que la longitud ha de ser mínima, el que haurem de fer és la derivada d'aquesta longitud i un cop haguem fet la derivada, l'haurem d'igualar a 0 per trobar quin és el valor d'h que fa que aquesta longitud sigui mínima. Anem a fer, doncs, la derivada de tot això d'aquí. No és ràpida, és una mica feixuga. Tenim una arrel quadrada. Recordem que l'arrel quadrada és el mateix que escriure h al quadrat menys 4h més 8. Tot això a la 1 mig, més h al quadrat menys 2h més 5 a la 1 mig. Depèn de com estigueu acostumats a fer aquesta derivada. Jo acostumo a convertir les arrels en elevats a 1 mig. Si us esteu acostumats a fer directament la derivada d'una arrel, la fem directa. Doncs anem a fer la derivada d'aquest terme. La derivada d'aquest terme serà 1 mig per la derivada de l'1 de dintre, per tot això elevat a 1 mig menys 1 mig, és a dir, l'arrel de tot això, h al quadrat menys 4h més 8, per la derivada de l'1 de dintre, que és 2h menys 4. 2h menys 4. I més, hem de fer el mateix amb aquest segon terme. També tenim 1 entre 2, com que tornem a tenir un valor, una funció elevada a 1 mig, tindrem tota aquesta funció elevada a 1 mig menys 1, és a dir, menys 1 mig, per tant tornem a tenir l'arrel a baix, de h al quadrat menys 5h, menys 2h, perdoneu, 2h més 5. I multiplicat per la derivada de tot el de dintre. Recordeu que estem fent recte de la cadena, La derivada d'això és 2h menys 2. I ara tenim que aquesta derivada l'hem d'igualar a 0 perquè volem que sigui mínima. Anem a fer una cosa primer, anem a treure factor comú de coses, A dalt podem treure el 2 de factor comú, h menys 2, entre 2 per l'arrel. D'aquesta manera els dos us se'n van. H al quadrat menys 4h més 8. I a més, aquest terme el passarem a l'altre costat restant, perquè el que hem de fer és trobar l'h, per tant és una equació. Com que ja està igualat a 0, això que està sumant passa restant. I també trec factor comú. H menys 2, aquí un menys, veiem que està sumant, ara està restant. 2, que es tatxa, i ens queda h al quadrat menys 2h més 5. Aquí tenim una equació, tenim arrels, el que farem és aquesta arrel que està dividint passarà a l'altre costat multiplicant, aquesta que està dividint passarà a l'altre costat multiplicant. De manera que tindrem h menys 2 per l'arrel de h al quadrat menys 2h més 5, i això és igual a menys h menys 2 per aquesta arrel, que és h al quadrat menys 4h més 8. Com ho fem per treure arrels quadrades? Elevant al quadrat. Però hem d'elevar-ho tot al quadrat. Tot això s'eleva al quadrat i tot això s'eleva al quadrat. Així que aquest quadrat afecta l'arrel quadrada, però també afecta en aquest terme d'aquí. Per tant, ens quedarà h menys 2 elevat al quadrat per tot això, que si ho elevem al quadrat, com que tenim una arrel, l'arrel se'n va amb el quadrat. De manera que ens quedarà aquest terme. I a l'altre costat igual. Un signe menys elevat al quadrat, menys per menys, torna positiu. Per tant, ja el tenim positiu. Aquí al quadrat, menys 4h més 8. Anem a desenvolupar això que serà llarg i un rato. El quadrat del primer és una identitat notable, menys doble del primer per al segon, més quadrat del segon, i tot això multiplicat per h al quadrat menys 2h més 5. I aquí igual tenim el quadrat del primer, menys doble del primer per al segon, més quadrat del segon. Un moment, que hi ha un 1 per algun lloc. Aquí. Estava veient que aquí hi havia alguna cosa estranya, perdoneu-me. Per tant, doble del primer per al segon, ho havíem fet aquí, i aquí és un 1.
i tot això h quadrat menys 4h més 8. Molt bé, som-hi doncs, anem a fer ara distributiva. H per h al quadrat, bueno, h al quadrat per h al quadrat. Vale, aquí tenim menys 2h a la 3, aquest per aquest tenim més 5h quadrat, menys 4h a la 3, aquest per aquest més 4 per 2, 8h al quadrat, 4 per 5 són 20h, 4h quadrat, mare Déu, 4 per menys 2, menys 8h i 20. 5 per 4, 20. I a veure, me li trobo el lloc. Aquesta 20h d'on surt? A veure, 1, 2, 3, vale? 1, 2, vale, sí, h, vale, i aquí tenim 20, vale, perfecte, sí. Vale, igual a, fem h a la 4, aquí tenim menys 4h a la 3, més 8h al quadrat. Menys 2 per h al quadrat menys 2h a la 3, més 8h al quadrat, menys 16h. I aquí tenim més h al quadrat, menys 4h, més 8. Val, anem a començar a tatxar coses. H a la 4 i h a la 4 se'n van. H a la 3 tenim menys 2 a la 3, menys 4, són menys 6h a la 3 cap aquí. I aquí sota tenim menys 4, menys 2, que també se'n van. Vale, sí, se'n van. Vale. H a la 2 tenim 8, 13. En tenim 13 aquí. Més 4 en tenim 17h al quadrat. I aquí tenim 8 i 8, 16. I una 17. També se'n van les h al quadrat. Val, per tant ens queda menys 20, menys 28h a un costat. Més 20. És igual a menys 16h, no, menys 20, menys 20h més 8. Val? H en un costat, números a l'altre. Aquest passa a aquest costat i ens queda menys 8h, i això és igual a 8 menys 20 menys 12. Per tant, ens queda que l'H, que és igual a menys i menys, es canvien a 12 partit per 8. Vale, que és el mateix que 3 partit per 2. Per tant, la h que fa que la funció sigui mínima és 3 mitjos. Anem a comprovar que realment és mínim. Com ho fem? Recordem-nos que si volem comprovar que tenim un mínim, tenim la funció, la derivada, que l'hem de buscar en un punt a la dreta i un punt a l'esquerra del valor que ens ha sortit mínim. Si fem la derivada just en el punt 3 mitjos, ens surt que és 0. Llavors hem de mirar un punt a la dreta i un a l'esquerra. Per tant, el punt 1, per exemple, i el punt 2, que es troben a la dreta 3 mitjos, que és 1,5. Val, si anem a fer la derivada, la derivada de 1, què surt? La derivada era això d'aquí, que estava regat, bueno, això d'aquí. Si fem la derivada de 1, vull dir, si fem que l'h valgui 1, fixem-nos que 2 per 1 són 2, menys 2 és 0, aquest terme es desapareix. Només volem saber el signe de la derivada. Si això desapareix, ens quedarà 2 per 1, que són 2, menys 4, 2 menys 4 són menys 2. Per tant, ens quedarà negativa la derivada. Això vol dir que aquí disminueix. Per altra banda, si fem la derivada de 2, aquí 2 per 2 són 4, 4 menys 4 és 0, se'n va. I aquí ens quedarà 2 per 2, 4, menys 2, que ens queda positiu. El terme de baix és positiu segur, perquè és una derivada, una arrel. Per tant, ens quedarà positiu, és a dir, augmenta. Efectivament, el valor h igual a 3 mitjos fa que la longitud sigui mínima. I per últim anem a calcular la longitud. La longitud és calcular la L quan l'H val 3 mitjos. És a dir, ens anem a aquesta equació, aquesta funció d'aquí, i substituïm l'H per 3 mitjos. De manera que ens quedarà l'arrel de 3 mitjos al quadrat són 9 quarts, menys 4 per 3 mitjos són 12 entre 2, que són 6, més 8, val, que això fan 2, més l'altra arrel, que són 3 mitjos al quadrat, torna a ser 9 quarts, menys 2 per 3 mitjos, 2 per 3, 6, 6 entre 2, que ens faran 3, més 5, que això són 2 també.
Fixem-nos què tenim aquí. Tenim arrel de 9 quarts més 2... Tenim arrel de 9 quarts més 2 més arrel de 9 quarts més 2. És a dir, el mateix que escriure 2 vegades arrel de 9 quarts més 2. Si fem el comú denominador, tindrem 2 vegades arrel de 9 quarts més 8 quarts. I això és el mateix que 2 vegades arrel de 9 més 8, que són 17, entre 4. El 4 surt fora de l'arrel i se'n va amb aquest 2, per tant ens quedarà arrel de 17 unitats, perquè no sabem quines unitats són. Per tant, ho he volgut fer tot en una pissarra i no esborrar res, però ha quedat una mica xafat. Però crec que es veu tot el resultat. La longitud ens queda arrel de 17 unitats, és la longitud d'aquest cable, que és mínima, hem demostrat aquí que es tracta d'un mínim, i qui fa que sigui mínim és la H, que sigui 3 mitjos. És a dir, que el punt C és el punt 0, 0, 3 mitjos.